L'Àrea Bàsica de Salut de l'Escala té des de l'1 de desembre un nou director, Jordi Roca, el qual ha estat presentat oficialment aquest matí. Roca és també director d'Atenció Primària de la Fundació Salut Empordà, cosa que implica canvis en la gestió del Centre d'Assistència Primària de l'Escala. Les queixes rebudes per part de la població i les deficiències a l'àrea de pediatria han sigut suficients perquè l'Ajuntament de l'Escala es posés en contacte amb la Fundació Salut Empordà per millorar la situació. Estem reunits aquí perquè de fa temps, recollint el sentiment de la població en referència a la sanitat, teníem una sèrie de queixes, de inconformitats, bé, total que vam demanar als gestors de la nostra àrea de salut, de la Fundació Salut Empordà, vam demanar una entrevista, d'això va ser primers d'any, la primavera, i els hi vam exposar totes les queixes, els nostres parers, no? Ens van escoltar, van dir que farien les coses, les actuacions oportunes, i bé, hem arribat a una segona entrevista amb el que hem vist que la situació podia ser millorable, i avui estem aquí per presentar el que és el director d'Atenció Primària de la Fundació Salut Empordà i que al mateix temps serà el director de la nostra àrea bàsica de salut. El nou director ha comentat que després d'estudiar la situació està previst reforçar el servei de pediatria a partir del mes de gener i reforçar amb una persona més el servei d'atenció continuada per tal de cobrir l'augment de càrrega assistencial relativa a la gripa. Hi ha la previsió, i vàrem parlar amb l'Ajuntament de l'Escala fa aproximadament un parell de setmanes, de que realment qui marca els estàndards de servei pediàtric a la zona de l'àrea bàsica de l'Escala és el Departament de Salut, que realment la situació actual permet augmentar la dotació de servei pediàtric. Ens varen fer ressò d'aquesta mancança i realment la tenim pràcticament solucionada. Preveiem, si no és el desembre, que sigui el gener, l'augment de la dotació pediàtrica habitual per tota l'àrea bàsica de salut de l'Escala. Aquest tema el vam comentar fa dues setmanes i de fet, el ressò o les 500 signatures que en principi s'han recollit per fer palès aquest problema a nivell de l'àrea bàsica no ens han arribat encara, però aquesta susceptibilitat poblacional la teníem identificada i pràcticament solucionada. Al marge d'això, sí que vull que la població tingui molt clar que hem reforçat el servei d'atenció continuada, entre altres coses per la problemàtica de la grip A, i aquest servei d'atenció continuada està preparat per dur a terme activitats de pediatria bàsica connectada amb els pediatres de la mateixa àrea bàsica perquè puguin solucionar els problemes pediàtrics urgents que es puguin anar establint en el dia a dia. Ells també són els encarregats de dirigir processos pediàtrics de major envergadura al propi hospital. Durant l'acte també s'ha destacat que a partir del gener es posarà en marxa el Consell Municipal de Salut, on hi ha representació de totes aquelles entitats i serveis relacionats amb l'àmbit sanitari. Nosaltres donem confiança una vegada més en l'Hospital de Figueres. Estem segurs que aquesta via que s'obre ara, i per això doncs, ens hi hem posat ben bé al costat, funcionarà. I creiem que tenim ara una eina. La primera doncs, és la il·lusió d'això de que comencem nosaltres una experiència nova, però tenim una eina que l'hem de dotar de contingut, que és aquest Consell Municipal de Salut, tal com deia la regidora. En aquest Consell Municipal de Salut, que nosaltres tenim la voluntat d'organitzar-lo, constituir-lo, l'hem fet formalment en el ple, però ja posar-lo en funcionament a partir del mes de gener, doncs allà s'expressaran les diferents sensibilitats, opinions, queixes, etc etc, i serà un bon lloc on es debatin diríem els diferents temes de com s'ha de dur, com, és a dir, l'usuari com ha d'anar doncs, en el servei d'urgències, les atencions domiciliàries, tota aquesta sèrie de, diríem, d'usos, de pràctica del dia a dia que a través del Consell Municipal de Salut i a través dels mitjans de comunicació que crec que aquí tenen els locals una molt bona feina a fer, em sembla que ens en sortirem i que a més hi haurà un canvi important en el servei.